Bon dia. Desperta Catalunya. Són les 8. Som al Matí de Catalunya Ràdio. Cap de setmana intens de manifestacions col·lectives. Dissabte, milers de persones van ocupar la plaça Catalunya de Barcelona per expressar la seva voluntat que Catalunya es mantingui com a part d'Espanya. Un acte pacífic que el Partit Popular Català va reivindicar com una mostra de l'expressió de la majoria silenciosa que no va voler sortir a la via catalana. La via catalana i la manifestació de Som Catalunya, Somos España són dues expressions de caràcter democràtic del país i del problema polític que existeix i que el govern espanyol, de moment, ignora. Ara ja només falta que aquestes expressions es converteixin en vots i es comptabilitzin amb més precisió que les manifestacions, perquè tant els uns com els altres tenen dret a saber qui és la majoria silenciosa. I ahir diumenge, durant la beatificació dels 522 màrtirs a Tarragona, el que va aflorar és la capacitat de l'Església Catòlica de donar perdó, però no de demanar-lo. Com a institució, el Vaticà no va denunciar el seu suport i la seva connivència oficial amb el franquisme. Malgrat això, tampoc no va aconseguir mantenir la ideologia al marge. El cardenal Angelo Amato, enviat especial de la Santa Seu, va afegir en el seu discurs: «La vostra noble nació va ser envoltada per la boira diabòlica d'una ideologia que va anul·lar milers i milers de ciutadans pacífics, incendiant esglésies i símbols religiosos, tancant convents i escoles catòliques». Això va passar, efectivament, però també la boira diabòlica d'una ideologia totalitària, el feixisme, va assassinar i sotmetre milers i milers d'altres ciutadans pacífics que no compartien el projecte d'aniquilació de llibertats i cultura de Franco. Sí, es va barrejar la ideologia en la massiva beatificació dels màrtirs i li preguntarem a l'arcabisbe Jaume Pujol com ho valora després que els bisbes catalans sí que en diverses ocasions hagin demanat perdó per haver mantingut la dictadura de Franco bajo palio. Cardenal Amato, en actes amb la presència política que queda compromesa, no s'improvisa, perquè dona la raó a aquells que creuen que la beatificació dels màrtirs no era pertinent sense que el papa Francesc titllés de vergonya el suport a la dictadura franquista, com ho ha sabut fer per altres causes com el naufragi dels immigrants a Lampedusa. Balanç del cap de setmana, un 12 d'octubre pacífic i un 13 d'octubre que manté les ferides obertes. Però aquest matí no parlarem de la salut de l'ànima, sinó de la física. Les vacunes de la grip ja estan a punt, però en quin estat de salut estan els nostres hospitals? Com afectaran els pressupostos els nostres serveis de salut? A dos quarts de nou, Boi Ruiz respondrà aquesta i altres preguntes, perquè aniria bé que les tensions i els problemes que ha de resoldre aquest país durant aquesta tardor-hivern, com a mínim, ens enxampessin amb un bon estat de salut.